Aquesta és una expectativa llargament esperada perquè és una tecnologia, el tractament amb protons, especialment en el públic infantil, molt eficient en determinats tipus de tumors, molt eficient en la curació d'aquests nens que pateixen càncer i, a més, diguem-ne, amb un nivell d'efectes secundaris res a veure amb el tractament amb altres teràpies. Estem parlant de tumors sòlids, sobretot de tumors sòlids cerebrals i de tumors sòlids d'algunes localitzacions del cos. Perquè al final podran gaudir d'un tractament que per alguns d'ells, sobretot pels nens, doncs és molt necessari i que en aquest moment, doncs en alguns casos, han d'anar fora de Catalunya o fora inclús d'Espanya. Que és una oportunitat per donar valor a l'expertesa dels nostres professionals en un àmbit com és l'oncologia radioteràpica. És un projecte volgut pels professionals, volgut per les institucions sanitàries, amb un nivell de rellevància i de complexitat que és imprescindible disposar d'ella en el nostre sistema públic. També és un projecte que el que farà és motivar d'una manera molt clara a tots els professionals perquè el que volen és la millor cartera dels serveis per als nostres malalts. Avui crec que és un dia important de goig i un pas endavant molt important per la sanitat pública de Catalunya.